Vaig tenir l'oportunitat jo de fer una ajudantia de direcció per una producció de Punta Teatre a la Sala Versos Glòries el 2021 d'Anglamort, que era un text del Sergi Albel, dirigida pel i el Roc Esquius, i dirigida pel Lluís Elias, que són personalitats que tenen un llarg recorregut professional, que són persones consolidades. La producció era d'un nivell potent, no? De fet, vam guanyar el Premi de Teatre Barcelona d'espectacle de proximitat. I vaig estar allà en l'equip, vaig fer l'ajudantia de direcció i jo crec que molt il·lús jo ja em sentia com part de com aquest sector professional, no? I al final, quan s'acaba, la producció s'acaba i tornes a ser l'eterna emergent un altre cop i és el que hi ha. És picar pedra i no parar mai, perquè si pares mors.